Halo, avui us vull explicar una curiositat sobre Alemanya. No sé si ho sabeu, però a Alemanya existeix un impost extra sobre les begudes, més ben dit, sobre els envasos de plàstic o de vidre, per exemple, ampolles d'aigua, ampolles de cervesa, de beguda en general, o també els típics iogurts de vidre, aquests pots grossos de vidre, i aquest impost extra que es carrega sobre aquests envasos se'n diu Pfand. Pfand. Ein Pfand és com una mena de logotip que tenen els envasos que tenen aquest impost extra, que normalment és d'uns 25 cèntims per ampolla o envàs. Quan tu vagis a un supermercat, a l'hora de pagar, tindràs 25 cèntims de l'envàs més el que valgui el líquid o el producte que hi ha dintre d'aquell envàs. Per exemple, 10 cèntims per una ampolla d'aigua més 25 cèntims del Pfand. Una vegada t'haguis begut tota aquesta aigua i tinguis l'ampolla buida, el que pots fer és tornar al mateix supermercat on a l'entrada hi tenen una màquina que serveix per tornar aquests envasos. Llavors el que has de fer és col·locar l'envàs de forma que aquell logotip, que és més o menys com un codi, com un codi, sí, com un codi, com un dibuix, com un codi, vagi en l'escàner que hi ha dintre de la màquina i la màquina farà rodar l'ampolla si l'has posat malament, escanejarà aquell codi, s'empassarà l'ampolla i la xafarà, farà i la xafa. Et va dient, tens més ampolles? I tu vas posant tantes ampolles i recipients com tinguis del fan. Una vegada hagis acabat, tens dues opcions normalment. Una és que t'imprimeixi el tiquet i, per tant, els diners que tu havies pagat anteriorment se't retornen. Per tant, aquells 25 cèntims de l'ampolla que havies pagat, quan la tornes, se't retornen en forma de tiquet i posa 0,25 cèntims. I llavors tu vas a comprar en el supermercat i quan passes per caixa dones el tiquet i se't descompten aquells 25 cèntims que ja havies comprat. Si no vols comprar res en aquell supermercat, també pots anar directament a la caixa amb el tiquet i se't tornen els diners en metàl·lic. I l'altra opció que tens a la màquina, si no vols que et torni el tiquet, és donar-ho a beneficència. Normalment, cada supermercat o cada màquina dona els diners a un projecte concret, ja sigui donar menjar per a persones que no tenen recursos econòmics o persones sense llar, etc. Llavors, tu pots triar en cada moment si vols un botó o l'altre botó. Això fa que els envasos tinguin un valor. Per tant, no trobareu pel carrer envasos tirats. I és més, si a algú li fa mandra tornar fins al supermercat a tornar l'envàs, veureu que hi ha molta gent que en comptes de tirar l'envàs a dintre de les escombraries, a dintre de la paperera, els deixa al costat a terra. Això ho fan perquè quan passi una persona que necessiti diners, aquella persona recollirà totes aquelles ampolles, se n'anirà en el supermercat més proper, les tornarà i aconseguirà diners directes. També hi ha gent, hi ha associacions que es dediquen a recollir aquestes ampolles casa per casa. Imagineu-vos que vosaltres compreu moltes ampolles, molts recipients de Pfand i arriba un punt que et fa mandra haver d'anar al supermercat amb 40 ampolles i haver d'anar posant ampolla per ampolla i que la màquina faci pip i se l'empassi, etc. Doncs pots contactar amb una d'aquestes associacions, et venen a casa a recollir les ampolles i aquells diners són per a persones desafavorides. Per tant, és un sistema en què tu pagues i després et tornen els diners i fa que els envasos es reciclin i tinguin una vida més útil. Molt bé, doncs aquí l'explicació i la curiositat sobre Alemanya. Adeu!